Podran trobar unes 160 fotografies de moda fetes a les passarel·les de Nova York i París, fotografies més especials que en certa manera fan que dialoguin amb l'espai de l'Església de Sant Martí. És una exposició que té quatre eixos, backstage, fons en negre, Òscar de la Renta i fons en blanc, on la llum, l'alegria, els colors tenen l'especial predominació, l'especial poder, i és una exposició que ha volgut dialogar amb una església romànica molt bonica i que hem intentat honrar amb les meves fotos.